Hola, bon dia. Benvinguts a l'Homolí de Bot. Per l'Homolí de Bot, fer país és proximitat, és territori, és quilòmetre zero, és descobrir el que tenim a l'entorn immediat. Una persona que vingui amb el xec de Fem País a l'Homolí de Bot podrà allotjar-se en aquest allotjament singular, disposarà d'una habitació doble amb bany, també tindrà un obsequi de benvinguda, consistent en un pot d'olives amb peltre, la varietat pròpia de la Terra Alta, i una mica d'oli, i després també podrà fer una visita guiada a l'antic molí que ens ocupa a l'entrada i gaudir de les característiques d'aquest oli fent un tast. Hem arribat aquí a l'Homolí de Bot, que ens ha rebut el Pau molt amablement i ens ha ensenyat tot el molí antic restaurat i ens ha explicat tot el procés d'elaboració de l'oli. Fet com un tast, no?, de dos olis. Hem descobert que a Paladar tenim més desenvolupat com ens pensàvem. El que més m'ha agradat ha sigut el fer ús de totes les parts comunitàries, tant la cuina com la sala de joc. Fas caliu, fas com si estiguessis a casa. El taller de bicicletes també és una molt bona opció per la gent que ve en bici i sobretot el tracte que hem tingut. O sigui, és un tracte excel·lent.